Durant el dissabte a la tarda i diumenge al dematí, a Arenys es van poder veure diferents tipus de modalitats de patinatge. La majoria van baixar amb els típics monopatins, però també es van veure skates més grans on el patinador anava estirat sobre la taula i un altre que baixava amb patins en línia. L'objectiu d'este jove esport consisteix a aconseguir la màxima velocitat de baixada. Aquí amb l'exhibició aniran en parelles de 4, competiran entre ells, és a veure qui fa el millor temps. I arriben aquí amb alguna corba, poden arribar a 60 km per hora, la velocitat és important, per això veuran que van amb monos, com si anessin en moto. L'esdeveniment va estar organitzat per l'empresa Gestió i Esports, que s'ha marcat com a objectiu difondre els esports sobre rodes. Intentant que aquest esport comenci també més a conèixer-se. És un esport que s'ha de fer muntanya, per tant hem d'anar a pobles de muntanya. Gràcies a l'alcalde, jo penso que els voluntaris, a tot el poble, s'ha pogut fer. I una mica és l'exhibició d'una passa perquè l'any que ve sigui una prova puntuable pel Campionat d'Espanya, el Campionat de Catalunya, buscar això. I buscar també, com no, que la gent del món d'aquest esport i gent que segueix aquest esport conegui la comarca Matarranya i, com no, Arenys. Per tirar endavant aquesta exhibició va caldre la implicació de molts veïns del poble que van ajudar com a voluntaris. Ens vam dirigir a la població en general i en particular als jovens que són els que poden disfrutar més de l'espectacle. I tots molt favorables i amb ganes de xalar i veure un bon espectacle. En aquest tipus d'esports són imprescindibles els grans desnivells per agafar velocitat i els pobles de muntanya com Arenys són perfectes per a aquesta activitat. Esta exhibició va permetre als amants d'aquest esport descobrir el Matarranya com una zona ideal per a la pràctica de l'skate de velocitat.